Benvolgut alumnat, professorat i personal de l'IA Sant Ferrer. Cada 8 de març celebrant la xarxa generada entre dones per a defensar els nostres drets. Va ser l'unió de moltes dones en el món la que va aconseguir grans victòries, però totes nosaltres, i la que ens va permetre gaudir dels drets que avui tenim. Abans de nosaltres hi havia una llarga llista de dones, mares, alumnes, activistes, docents, treballadores, sufragistes, sindicalistes, que han obert el camí amb la seva lluita, una lluita que no ha estat fàcil en cap moment. No obstant, sabem que això no basta. Queda molt per fer i nosaltres seguim lluitant, seguirem lluitant. Com a docents i com a alumnes, ho fem reivindicant aquí i ara la importància d'una visió de gènere a l'aula, a l'escola, a l'institut. Entre les dones hem establert el sentiment de sororitat, és a dir, el sentiment de solidaritat i concòrdia entre nosaltres, i la seguretat de que juntes som molt més poderoses. Així doncs, la sororitat és la nostra arma. És allò que ens permet anar endavant amb més força. La nostra identitat és múltiple. Som diverses, però tenim molt present que sense la nostra feina el món s'aturaria. Som importants, som necessàries, som imprescindibles. Així que avui, 8 de març, Dia Internacional de la Dona, les dones que formen part de la comunitat educativa, alumnes, professores, conserges, dones de la neteja, volem deixar molt clar des d'aquí, des d'aquests punts. Basta d'invisibilitzar el nostre paper a la societat. Exigim el mateix reconeixement que els homes han gaudit fins ara. Basta de discriminacions directes o indirectes en els llocs de feina, en l'esport, a casa nostra, a l'institut. Exigim plena igualtat de drets i oportunitats en tots els terrenys, tant laborals com personals. Basta de castigar-nos o fer doble feina, fora i dintre de casa. Basta de remordiments. Exigim que no siguin responsabilitat exclusivament nostra, les tasques domèstiques i de cura familiar. Basta de cosificar-nos i sexualitzar-nos en els mitjans de comunicació, publicitaris o audiovisuals. Exigim respecte a les nostres decisions en terreny sexual i afectiu, el dret a viure sense sentir-nos amenaçades, insultades o assetjades per aquests motius, ni a casa, ni al carrer, ni a l'institut. Volem ajudar a canviar el món, a millorar el món, així com les nostres mares i padrines. Ens varen juntar en el passat per avançar en la igualtat, ara ens toca seguir les seves passes i juntar-nos nosaltres per aconseguir una societat més justa amb les dones i més igualitària. No podem badar.